Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant i la resta de municipis en àrees nuclears reclamen a l'Estat els fons pactats per a la seva diversificació econòmica. Es tracta d'uns ajuts que es van acordar el 2009 amb el Ministeri d'Indústria que han de permetre a municipis com el nostre afrontar el futur un cop tanquin les centrals, una data prevista entre el 2023 i el 2027 aquesta ordre que van recursos d'enresa, de, no són del propi estat, sinó d'enresa, la tenen aturada amunt de la taula justament també perquè l'estat doncs, aquests recursos els està destinant a altres finalitats. No? I, i doncs, la gent pensa doncs, que els municipis de les nuclears ja, ja teniu prou recursos, ja en teniu prou amb el que teniu, però també és veritat que és una, una indústria que genera un gran monoconreu, que és, és molt difícil generar alternatives, i que aquestes alternatives s'han d'anar generant dia a dia i no podem esperar el dia que per una redecisió política o per una decisió tècnica doncs una central tanca i aleshores té que és tot l'entorn eh, mica, diguem-ne, dues veles. No? Uh -huh. I per tant, doncs el que es tracta és de generar aquests recursos per contribuir a la diversificació econòmica i a buscar altres, altres jaciments o altres eh, fonts d'ingressos per, per al municipi. Darrerament l'Associació Nuclear Escóbandellòs també va anunciar la suspensió de les subvencions a les entitats del municipi, un ajut que ja va reduir a la meitat l'any passat jo crec que en el fons això eh, no és bo ni per a l'empresa ni per a nosaltres, però no és bo bàsicament doncs, perquè amb aquests diners, entre cometes, també es contribuïa a crear un, un entorn favorable. No? I moltes vegades, doncs, quan entitats esportives, culturals, de, de, educatives, recreatives, de tot ordre, eh, doncs moltes vegades no arriben a aquests diners, aleshores potser la gent farà altres preguntes. No? I jo crec que estem en via una mica d'intentar que, la, que, que la, que la nostra gestora de les àrees nuclears d'aquí, que és l'ANAF, doncs sigui una mica conscient d'això, no? de que a tot el que s'ha guanyat en molts anys doncs es pot perdre en poc, molt poc temps, no? i seria una llàstima. Sobre els ajuts per a la diversificació econòmica, el Ministeri d'Indústria s'ha compromès a oferir una resposta als municipis en un mes.